Hola, pupus. Veureu que no estem a un lloc semblant a res de lo normal. I això és perquè avui comencem una nova secció que serà puntuant cafeteries. Com ja sabeu, jo sóc reviewer a Google Maps. Tinc ja 102 seguidors i estic contentíssim. Llavors he pensat, ei, per què no aprofundir una miqueta més en aquestes reviews? I avui hem trobat aquesta cafeteria que és superbona, llavors anem a puntuar-la. Jo avui m'he despertat, he fet un mini esmorzar a casa, m'he anat al gimnàs una estona i després, tornant cap a casa, he vist aquesta cafeteria que, com veieu, és espectacularment mona. I he pensat, sí, hoy es el día. Además, estoy guapísimo, se han alineado todos los astros. Si per sort ets un dels 17 subscriptors que tinc al canal, ja sabràs el que estic fent aquí a Bangkok. Però si no, et faig un pequeño resumen. Jo estic a Bangkok des de novembre de l'any passat i avui estem gravant això a 17 de gener. El 15 de gener em van dir «Ei, chico, se te están a punto de acabar las clases de cerámica, ¿qué vas a hacer luego?» I realment em vaig haver de preocupar. Vaig pensar, sí, què voy a hacer luego? Perquè jo per res en el món tenia pensat arribar a febrer espanyita. A part de que l'Olivia, ma germana, ve el 12 de febrer, així que marxar a casa tant d'hora no és una opció. Igualment, el més segur és que marxi molt abans del que tenia pensat marxar. Crec que a principis de març estaré ja a Espanya. Però mientras tanto, ¿qué hacemos? Llavors vaig estar pensant i va ser en plan, vale, una cosa que faig tots els dies és anar a esmorzar fora i anar a fer ceràmica. La part d'anar a fer ceràmica que m'ocupava gairebé 6 o 7 hores, si no més, entre anades i tornades, se me va fora. Així que només em queda la part que fixa faig tots els dies, que és esmorzar. Sorry si organitzo una mica malament les paraules, però és que soc dislèxic, vale? Sorry si organitzo una mica malament les frases, però és que soc dislèxic, vale? Llavors vaig pensar, puc aprofitar per fer reviews més intenses a Google Maps, perquè no sé si alguna vegada heu fet una review a Google Maps, però si fiques un comentari són X punts, si fiques una foto t'assuma punts, un vídeo t'assuma encara més punts. També li he preguntat al ChatGPT què es pot fer amb 102 seguidors a Google Maps i em va dir que res, però que amb 500 ja es podien començar a fer coses. Entonces aquí me encuentro hoy amb una llum espectacular que ve des de fora, amb uns 30 graus a l'exterior i amb uns 23 a l'interior. Mentre m'estava prenent un cafetó, he agafat les coses que per mi són imprescindibles a l'hora de buscar una cafeteria i avaluar-la. Primer de tot és el menjar, evidentment. Menjar, begudes, lo que sigui, però lo que te metes por la boca y por el motivo al cual has entrado a la cafeteria. Després del menjar tenim el servei, va completament directament després. La location, que vindria a ser, en aquest cas, enmig de Bangkok, després ho especificarem millor. El environment, que vindria a ser com està decorat, si està net, bla. El que jo he qualificat com amenities, que vindria a ser el wifi, l'aire condicionat, els lavabos, digue-li com vulguis, li pots dir extra si vols. I, per últim, el preu. Perquè sí, hi ha moltíssims comentaris de «Uah, és superbonito, és superguai, però és que és molt caro». Ningú t'obliga a entrar. Heu de saber que jo les reviews que faig normalment soc molt generós, a no ser que hagi sigut un lloc desastrós, tindrà 4 o 5 estrelles. Empezamos con la puntuación. Primer de tot, ha sigut una miqueta fail, la veritat, perquè tenien la cuina tancada i a mi m'agrada provar sempre una beguda i algo de menjar. Només hem provat un cafè, que li donarem una puntuació de 4. 4. En quant al servicio, la veritat és que sempre són superencantadors. A la zona que estic jo de Bangkok, que està a prop del metro d'On Nut, que és bastant al centre on viuen la gent d'aquí i no com el casc antic on hi ha els temples, bla. A mi, de normal, em tracten sempre superbé, con una sonrisa increïble i intentant m'ajudar amb tot el que poden. Així que un 5 Després, en quant a la location, és bastant difícil d'avaluar perquè aquesta ciutat fa 10 vegades Barcelona. Llavors, evidentment, res és cèntric. Tot depèn de si ho tens a prop de casa o no. En este caso, jo ho tinc a 8 minuts de casa, així que em va perfecte. Però, com per no avaluar només el que a mi m'interessa, cal dir que estem en una zona bastant tranquil·la, el que fa que per mi sigui encara millor. Perquè tens el carrer principal, que es diu Sukhumvit Road, i a 15 minuts tens aquesta cafeteria i de tant en tant sent alguna moto o algú fent obres, però bueno, és lo normal. Aquesta ciutat està amb una expansió constante, no te libraràs de les obres en ningú sitio. Per tant, la location per mi és un 5. Vale, en quant a la categoria d'environment,
És que no fa falta que digui res, no realment, mireu, és literalment la definició de Cute Café. Per mi, un Cute Café, així com un parèntesis, és una cafeteria on pots entrar, prendre't només un cafè i estar-te 3 hores de lo còmodo que estàs. Que vosaltres mateixos podeu veure lo mono que és. Jo no puc ficar-li una altra cosa que no sigui un Zincamen, també. Yo no sé cómo encaixar-me ya en estos planos que me hago, pero bueno. En cuanto a las amenities, que vindria a ser pues, el wifi, l'aire condicionat, la música, com he dit abans, chicos, és que és otro cinco. Escolteu tot el rato aquest jazz que hi ha de fondo, super tranquil·let. L'aire condicionat està fort, com a tots els llocs d'Àsia, però el tenim just damunt nostre. És a dir, que si et fiques en aquesta zona on estic jo, ni lo sientes. Perfecto. Al lavabo, ok, però és que no s'ha de demanar res més en aquest cas. Podríem ser super estrictes i ficar-li un 4, però crec que seria super injust, així que li posem un 5. Per finalitzar, anem a pel preu. Aquí a Tailàndia és conegut que es pot menjar i beure baratíssim. Tu si et fas un Thai tea et costarà probablement molt menys d'1 euro, però si et comences a fer un cafè que vindria a ser alguna com més occidental, se comencen a flipar amb els preus. Avui hem pagat 75 bahts. 75 bahts en euros són 2,12 euros. El truc de la calculadora és que si apreteu aquí i li doneu aquí, podeu fer la conversió de la moneda local. En aquest cas, el baht tailandès. Sent l'últim punt, el preu és el més difícil d'avaluar, perquè per mi 2 euros suposen, entre cometes, un esforç per lo que estic acostumat a pagar a Espanya, però per moltíssima gent que he conegut aquí no els hi suposa absolutament res. I la qualitat del cafè és absolutament millor, així que jo li ficaré un 4. De les 6 categories que tenim, a 4 s'han portat un 5 i a 2 s'han portat un 4. Vull dir, no fa falta fer moltes més mates per saber que este sitio per a mi és un sitio de 5. Encara que, òbviament, no hagi provat res de menjar. Però bueno, és que al final tot va més o menys en una mateixa línia. A més, quant de dolent ha de ser un croissant que t'adonin a un lloc on el cafè és bo com perquè diguis no, és que no merece nada la pena. Vull dir, ha de ser molt dolent. Llavors, Pupus, fins aquí la primera review del canal. El que he dit al principi, com a mi sempre m'ha encantat fer reviews i sempre m'ha encantat anar a cafeteries i encara més gravar i fer una mica de vlogging, seguiré fent això. Si us agrada el contingut, apoyar-lo con una manita arriba, comenteu el que creieu necessari, sempre si són coses bones, i subscriu-vos al canal. I si t'ha agradat un vídeo com aquest, probablement t'agradi qualsevol vídeo del meu canal. És a dir que vete por aquí, o por aquí, no sé on és mai. Així com a curiositat, la contrasenya del wifi és Tiny3Friends. Vull dir, com poden ser tan monos? És a dir, és com entrar a un bosc de fades, aquest lloc. I tranquils, que en breves hi haurán reviews de cafeterías de Barcelona, porque en un mes y medio tendremos que estar allí, serà inevitable. Llavors, Popus, moltíssimes gràcies per veure el vídeo, per arribar fins aquí, ens veiem un altre.